la idea de la millora o de la conveniència de la millora en la connectivitat entre Gandia, el Grau i la platja, però probablement l'oportunitat d'aquesta despesa, estem parlant de 16 milions d'euros, podria ser qüestionable en aquests moments, en moments d'una gran crisi econòmica, i davant de la necessària contenció que haurem de realitzar en anys vinents o la poca capacitat d'inversió que, com reconeix el propi govern municipal en el seu pla financer, anem a tindre. Vull recordar que ells preveuen que la màxima inversió a realitzar en l'any 2011, ho reconeixen en el seu pla financer, serà d'escassament 2 milions d'euros. Per tant, nosaltres continuem pensant que potser seria més sensat dedicar aquests 16 milions d'euros a projectes pendents a la ciutat, projectes, per exemple, encetats i no acabats, les urbanitzacions de Marxuquera, de Rafalcaí, de Kentucky, per exemple, que ahí estan, encara per acabat, i sembla que és una qüestió de diners. O, per exemple, si parlem del Grau, per allò del tramvia, projectes que s'han deixat a mitges, com, per exemple, la connexió del port amb el Grau Vell, o l'acabament del Saló d'Actes, com una cosa menuda que encara està per acabar. Podríem també finançar projectes contemplats en els pressupostos municipals, amb la qual cosa rebaixaríem el grandiós deute que tenim, més de 1.000 euros a l'hora, i faríem realitat projectes que en aquests moments potser que estiguen en perill. Ja sabeu que no s'ha aconseguit el préstec necessari per a manprendre el finançament de les inversions del pressupost municipal i ja estem a mig any. Per tant, la primera alternativa, com a record, per a nosaltres hauria sigut dedicar els 16 milions d'euros a altres projectes i rebaixar el deute. Continuem pensant també que pot ser hi hagi altres alternatives respecte al traçat i respecte també al model. Pel que fa al traçat, hem insistit en que no s'ha estudiat convenientment el que podria ser més coherent, més productiu, més impactant, que seria utilitzar l'actual via del tren, que ajudaria a dotar d'un mitjà de transport a organitzacions que a hores d'ara no ho tenen i que suposaria, a més, l'eliminació d'una barrera evident i la integració urbanística de diversos sectors. Tenim Mar 2, tenim Sant Nicolau, tenim Grau 1 o Grau 2, i a més evitaria l'impacte que va suposar la construcció del tramvia en la carretera del Grau amb l'eliminació d'un dels carrils amb els problemes de mobilitat que això suposa. Perquè cal recordar que estem parlant d'una plataforma de 4,5 metres que obligarà a expropiar terrenys des de la rotonda de Gandia Televisió fins a la rotonda de la Indústria per a poder mantenir el carril que ja existeix